Aquest ha estat el moment en què l'Ajuntament de les Franqueses ha signat el conveni de col·laboració amb la Fundació Privada de les Franqueses del Vallès per a la gent gran. Mitjançant aquest conveni es podrà seguir oferint el servei de dia, de menjador i càtering, de perruqueria o de transport, entre d'altres. Pues el que fem és des de donar-los menjar, des de que vinguin a menjar, des de que rentar-los, des de que fer podologia, perruqueria, i tot un seguit de coses perquè els avis puguin estar almenys durant un dia, n'hi ha que estan més, perquè puguin estar ben atesos. Actualment la Fundació ofereix atenció a un total de 41 persones grans que no necessiten estar a una residència però que tenen una manca d'autonomia personal i que, per tant, necessiten ajuda en alguns àmbits, com el de l'alimentació o la higiene. Són persones grans que estan a casa, però que no són per anar a una residència, però que els hi manquen uns serveis. Per què? Perquè els fills treballen, tothom treballa, i llavors què passa? Que hi ha molta gent gran doncs, que no té el transport per poder anar a tot el que li fa falta, sigui podologia, sigui o per poder fer la dutxa setmanal, és a dir, el seu bany, que sempre hi ha aquestes mancances de que no tothom està a casa amb aquella persona gran. Es tracta d'un servei molt personal que ofereix atenció especialitzada i de primera necessitat a la gent gran dels 5 pobles de les Franqueses. Ajuntament i Fundació valoren molt positivament la relació i coincideixen en que es tracta d'un servei molt necessari.